Ah! No. No. Saluda acá, un comentario para la cámara. A ver. He caminat a trams perquè m'agafen rampes, saps? Perquè al peu de la gelada hi havia una baixada que baixava per la vall superdirecta. L'has vist o no per la dreta? La pista, vols dir? Per l'altre costat? Sí. Sí. Però deu ser avorrida, no? Allò és una pista. Ah, vale. No. Oh.